Sí, així és. Ara mateix podem parlar de 12 quilòmetres de cues des de Bagà, és a dir, la sortida del túnel del Cadí, en direcció a Barcelona, fins a Berga, i això provoca que hi hagin 2 quilòmetres més de cues també a l'entrada del túnel. I això per què? Doncs perquè de tant en tant van tallant el peatge del túnel del Cadí perquè els cotxes no quedin atrapats a dins i això provoca aquestes cues. És a dir, que ara mateix és millor baixar per la Collada de Tosses. També hi ha retencions a la N145, a la Seu d'Urgell, en direcció Lleida, en aquest cas 2 quilòmetres, i tot i que Trànsit preveu que els problemes més importants es produeixin aquesta tarda, sobretot en el tram que va de les 5 de la tarda a les 10 del vespre, en 3 carreteres, que són l'A2 del tram del Bruc a Esparreguera, la C17 de Vic a Granollers. Atenció amb aquesta carretera perquè coincideix que hi ha el Mercat Medieval de Vic i també la Fira de l'Avet d'Espinelves i, per tant, això pot complicar la circulació. I també aquesta mateixa carretera, la C16, fins a Berga. Carreteres, sobretot, que baixen de la muntanya. També serà complicat el trànsit de les carreteres que baixen des d'Andorra, sobretot de gent que ha passat el pont a les estacions d'esquí. Nosaltres aquest pont també hem aprofitat per passar per una d'aquestes estacions d'esquí i hem vist què hi ha al darrere, què fan els 100 treballadors que hi treballen. Estació tancada. Moltes gràcies a tots i fins demà. S'ha acabat per avui. Els esquiadors es relaxen i les màquines trepitjaneus comencen a escampar uniformement la neu. Es guien per un nou sistema GPS. Tenim més informació respecte a l'estació, a les pistes que cada un està fent en cada moment. Treballen tota la nit. A l'alba els releven els pisters. Ells s'encarreguen de recórrer i revisar totes les pistes per poder obrir de nou. Pista del estadio abierta. Els pisters recorren l'estació tot el dia. Agafen dades que, introduïdes a l'ordinador, marcaran el treball nocturn de les màquines. És una feina que dura 24 hores del dia, tant si la que veiem durant el dia mentre estem esquiant com durant la nit. A les guixetes arriben els primers clients. Aquí a la Molina aquest cap de setmana n'hi han passat més de 10.000. Bona assegurança. Costa 3 euros, inclou assistència mèdica en cas d'accident. Hi ha una noia accidentada amb mal al genoll al Pla de Cap de Comella. L'Anna té un cop al genoll. És l'accident més comú. N'hi ha 3 cada 1.000 esquiadors. Ella s'ha fet l'assegurança i la tenen a la clínica a peu de pista, una de les més completes de l'Estat. Si no hubiera tenido seguro, hubiera tenido que pagar toda la factura, tanto asistencia a lo que es a nivel de pistas, como traslado en ambulancia, todo. L'Anna té un esquins de genoll. Sempre agafo assegurança, sempre. Mentrestant, a fora les màquines comencen de nou la seva jornada.